Salut i pobresa, ja que és el tema d'avui, oi? El meu company avui ha dit unes paraules a la Marató que han estat ben crítiques i en farem unes altres aquí ara. Primer ens hauríem de demanar per què els països com Espanya, Portugal, Irlanda, Grècia en concret, estan patint més pobresa. Una de les raons, una de les raons es que son países que tienen una tradición fuerte de autoritarismo. La herencia de la dictadura aún la tenemos encima. Aquí no ha habido una transición, es una continuación. Son los países que tienen una tasa, por ejemplo, policial más alta. El autoritarismo existe en la sociedad, a todos los niveles, en el lugar de trabajo y en otras esferas. En este sentido tenemos un déficit que aún estamos pagando y que se manifestó sobre todo en un estado de bienestar menos potente que el de otros países de ingresos similares. Les daré un dato. Los ingresos de Cataluña son, bueno, del Estado español, son del 94% de la mitja europea, mientras que las despesas sociales son el 72%. Esta es una diferencia notable. Si tinguéssim el 94, tindríem uns 60.000 milions més de despeses socials. Catalunya, cap a l'any 2000, la seva despesa pública era del 17,5%, Espanya era del 19,9% i la de Suècia el 32%. Tenim un dèficit que anem arrossegant i que ara a la crisi, amb l'oportunitat que tenen per desmuntar l'Estat, encara es fa més dramàtica. Voldria també dir-vos que la proporció de persones que treballen en el sector públic és més baixa en el nostre país que en altres països europeus. Mentre a Suècia, per exemple, és el 25% i a la mitjana de l'Europa dels 15 és el 15%, Espanya només és el 9%. La política fiscal és molt regressiva. Els rics paguen molt menys que altres llocs. I això reverteix amb la pobresa. És a dir, la pobresa abans de les transferències socials a Espanya és un 24%, oi? I després de les transferències socials és un 20%. És a dir, hi ha molt poca diferència. A Suècia, al contrari, és del 27% abans de les transferències, és fins i tot més alta que Espanya, i després és només del 13%. És a dir, que l'Estat fa molt poc per reduir la pobresa. La desigualtat d'ingressos, que també és la causa última de pobresa, perquè la pobresa no és absoluta, és relativa, depèn de com es reparteix el pastel, per dir-ho així, no? Doncs a Espanya la desigualtat d'ingressos és de les més altes d'Europa. Després, diguem-ne, de Grècia i Portugal, que són del 36, 34, del Gini, i Espanya és el 31, com Irlanda. Com he dit, els impostos a Espanya són molt regressius. Si els treballadors espanyols paguen un 74% del que paguen els treballadors, per exemple, a Suècia, que seria el 100%, els rics només paguen un 20% del que pagarien a Suècia. Veieu la diferència? Del 74% al 20%. És a dir, els treballadors ja paguen el que els hi toca, però els rics no ho fan. Si Espanya tingués la mateixa reforma fiscal que té a Suècia, ingressarien 200.000 milions més d'euros del que fa ara. És a dir, patim aquest dèficit democràtic del temps de la dictadura que es manifesta en la manca de generositat del nostre Estat. I hem de pujar forces polítiques que estiguin disposades. Hi ha un moment que jo entenc que es digui no ens representen. Jo també ho crec, perquè els partits han traicionat a la gent del carrer, sobretot els del PSC, no? Gent així. I també perquè
les formes autoritàries són a tot arreu, fins i tot fins a l'esquerra. Jo ho entenc molt bé que digueu o que diguem no ens representen, però la democràcia és més important. La democràcia és més important per tirar-la, per deixar-la anar. Masses persones han perdut la seva vida en contra del franquisme. Alhora s'ha de trobar unes forces alternatives que permetin canviar. El poder existeix tant si el volem ignorar com si no. Existirà de totes maneres. Aleshores, s'ha de tenir el poder de canviar la societat. No es pot viure en un món al marge del poder real. Aquest és el dilema. Com transformar democràticament la societat perquè hi hagi una democràcia econòmica? El que es necessita és democràcia econòmica. Per què va fallar la Unió Soviètica? Va fallar perquè no hi havia democràcia. Era una explotació, allò. Però era una explotació que es passava al lloc del treball. Es necessita democràcia al lloc del treball i a nivell de l'Estat. El lloc de treball és necessari, perquè si no, el comitè de direcció sempre pot apropiar el que vulgui d'una empresa i fer i desfer el que vulgui. És inevitable que l'estructura de les empreses ha de ser democràtica. Per això hem de lluitar per una democràcia a nivell del lloc de treball i fora del lloc de treball. Les nostres desigualtats, com he dit, a nivell d'empreses espanyoles són evidents. El 70% de les empreses espanyoles, entre el 1999 i 2005, les empreses espanyoles han guanyat els beneficis d'un 73%. Mentre que els sous dels treballadors han augmentat només el 3%. Això se'n diu explotació. A mi diguin marxista o el que vulgui, no? Però aquesta és la realitat. Aleshores, qui són les classes socials que apropien tot aquest excedent? Si són la burgesia financera, la gran patronal i les rentes superiors de la classe mitja alta, de gent com jo, que se'ls paga perquè justifiqui com són les coses. És a dir, jo no ho faig, però vull dir, diguem-ne, universitaris, etc. No? És curiós que moltes vegades és la gent que té més diners els que diuen les veritats, com per exemple el Warren Buffett o el Paul Volcker, que diuen, vull dir, que hi ha una guerra de classes i els estan guanyant, i segurament no haurien de guanyar. Aquestes són les persones més riques del món, no? Però clar, això és molt diferent. Per què diuen la veritat ells? Precisament perquè la seva feina no és defensar el sistema, ells només guanyen diners. Aleshores un no els pot creure, no? Però si un mira la premsa dels negocis, parlen molt clarament. Són els universitaris, els ideòlegs, gent com el Sala i Martí, aquest tipus d'individus són els que els paguen perquè defendin el sistema. Molt bé, ara m'agradaria passar a l'anàlisi de les declaracions del nostre benvolgut el conseller de Sanitat, oi? Només voldria dir dues paraules, que l'evidència mostra que el copagament genera desigualtats, que la privatització de salut mostra que els llocs amb afany de lucro tenen pitjors resultats que els públics. La qualitat està en els públics. Si veiem la gent molt rica, els dignataris, els papes, quan realment tenen que anar a un centre públic, a un centre perquè la seva vida està en joc, van a un públic, perquè allà on hi ha un lloc de qualitat. Això se n'ha donat compte al món privat i ara estan fagocitant o parasitant el sistema públic. En tenim coses com el que hi ha, diguem-ne, en el clínic, no? Que al matí és públic i a la tarda és privat. És a dir, l'evidència dels Estats Units, per exemple, un país on sabeu que el sistema privat està el més desenvolupat, mostra des de fa molts anys que la privatització genera desigualtats en salut, que els sistemes com el copagament generen desigualtat en salut, és a dir, la gent que no pot pagar són els que no hi van al metge, no? Fins i tot criatures, i que les diferències entre llocs que són amb afany de lucre i públics mostren que els resultats són pitjor, per exemple, mortalitat per diàlisi o altres causes. És a dir, això no és una discussió per tenir, crec. Aquí s'ignora perquè el diàleg és purament ideològic. Parlen de
de quin tipus de copagament, oi? Com la gent parlava de si han d'anar abans o després de la guerra d'Iraq, no? El problema no és quin tipus de copagament, el problema és el copagament d'entrada. Què diu el nostre conseller? Per exemple, diu que la salut és un bien privado que depende de uno mismo y no del Estado y que no hay un derecho a la salud porque este depende del código genético que tenga la persona. Això, senyors, en un context com el nord-americà seria l'extrema dreta llibertària. I aquí és convergència. Així és on estan, no? O també es podria interpretar amb el fet que la genètica determina la salut com a darwinisme social, que ja sabem quin tipus d'ideologia es porta aquest pensament. Està en contra de la nostra Constitució del 78, està en contra de l'Estatut del 2006 i està en contra de la Declaració dels Drets Humans. En fi, cal que no permetin que els polítics desfacin les cartes magnes i les lleis que ens ha costat tant de temps d'aconseguir. Des d'un punt de vista científic, el fet de que la pobresa sigui una qüestió individual o que la salut depengui de la conducta individual no té cap sentit. Avui dia, el 80% dels ingressos d'una persona estan determinats quan la persona neix. El 60% són el país en què un neix i el 20% restant la classe social d'un dels països. Això no és per fer a la gent que se senti malament, només és mostrar una realitat. No estem en el pitjor dels mons aquí a Espanya. També tampoc es pot dir que estem en contra del capitalisme quan ens toca a nosaltres i quan ens toca a Latinoamèrica, doncs no passa res, perquè ells ja són pobres, oi? Que a més no ho seran per molt temps, perquè tenen el coratge de lluitar contra el neoliberalisme. Però vull dir que o s'està en contra del sistema tot el temps o no s'està. Jo porto 20 anys fent anàlisis de classe social i ara de sobte veig que el meu missatge sembla que sí, que hi ha classes, finalment, no? I és hagut tot el temps. Però un no pot estar a favor del capitalisme quan li donen les migues de pan i després, quan ja no les té, sovintament està en contra. S'ha d'estar sempre en contra. Doncs, què sabem de la pobresa del món? Evidentment, la versió tradicional cristiana és una manca de voluntat personal, s'ha d'arreglar cada un con su granito de arena, allò el que es fa a la marató avui, no? Culpabilitzar la gent, és una personalitat dels pobres. És a dir, però al contrari, una mica de perspectiva ens diu que això és fals, no solament és immoral, però és fals. És a dir, hi ha 7 bilions de persones, 7.000 milions de persones en aquest món, no? Llavors tenim quasi un bilió que estan malnutrides. Tenim 2.000 milions que no tenen accés als fàrmacs essencials. Tenim quasi 900 milions que no tenen aigua potable. Tenim 900 milions que no tenen sostre. Tenim 1.6 mil milions que no tenen electricitat. 2.5 bilions, és a dir, milers de milions, que no tenen clavegueres. I quasi 800 milions que no saben llegir i escriure. Això es considera salut, també, no? I 200 milions de criatures que treballen, esclavitzats, bàsicament, sexuals o d'altre tipus. Té algun sentit dir que la pobresa és individual en aquest context? Evidentment no, és una barbàrie, i no solament és ignorant, és immoral. Tenim de cada dia moren 50.000 persones degudes a les raons lligades a la pobresa, oi? Que es podrien evitar per qüestions com diarrea, malnutrició, malalties perinatals o maternals i malalties infeccioses de la infantesa, tuberculosis, meningitis, malària i altres malalties tropicals, respiratòries i també sida, no? I en canvi tenim aquí la màxima autoritat de la salut pública local que ens diu que la salut és una responsabilitat individual. Quina barbaritat és aquesta, no? Quina gent escollim? Si mirem la gent que ha mort per la pobresa del món durant les darreres dues últimes dècades, tenim 380 milions de persones des del 1990 fins a l'any passat. Això és més que totes les morts de totes les guerres del segle XX. És a dir,
parlar de que la responsabilitat amb la salut és un és una responsabilitat individual no té cap sentit i a més moralment és molt objeccionable. Molt bé, moltes gràcies i seguim lluitant. Bueno, moltes gràcies. Vaig a completar algunes de les coses que el Carles acaba de comentar amb tota la raó. Bueno, quan parlem de pobresa, hem de parlar de pobresa, però també hem de parlar de seguida de desigualtat. No s'entén la pobresa si no s'entén també la desigualtat social. La desigualtat social i el seu impacte a la salut és avui segurament l'epidèmia més important que existeix. De fet, és una pandèmia el que tenim avui dia davant nostre. Estem davant d'una situació on s'han encès tots els llums vermells, no? Hi ha 80-90 milions de persones pobres a Europa, dels quals es calcula que almenys als més extrems hi ha 12 milions de persones a Espanya i 1,5 milions a Catalunya, dels quals almenys es calcula que al voltant del 40% estan a risc de la pobresa, a risc de ser pobres. 230.000 llars en els quals totes les persones estan en atur. Un de cada quatre infants que es troba en una situació de pobresa, a més amb un creixement espectacular en aquests dos últims anys. Solament estem darrere de Romania i de Bulgària, perquè us en feu una idea. I naturalment la relació entre això, entre aquests factors lligats a la pobresa i la salut és fortíssima. És una relació d'edat, perquè els infants i els nens petits i les nenes petites són els que pateixen més, en termes de malnutrició, en termes de gana, en termes de manca de creixement adient, en termes de desavantatge, de fracàs escolar i tantes altres coses. Té un impacte a la salut dels adults i els vells d'una forma també clamorosa. No és una malaltia, són 1.000 malalties diferents. Estem parlant de salut mental, de salut bucodental, estem parlant d'estrès, estem parlant de por, de desesperació, de conductes de risc, d'alcoholisme, de violència, de suïcidis i de mortalitat. Estem parlant de tot això. No estem parlant d'una malaltia, aquesta visió biomèdica que criticava amb tota la raó el Carles Montaner fa un moment, no? I a més, aquests temes de salut no es produeixen aleatòriament, es produeixen de forma molt clarament pitjor per la classe social. La classe social condiciona d'una forma molt potent, molt clara, el fet de tenir pitjor salut. Què vull dir amb això? Que a pitjor situació social, pitjor situació de salut. No és un tema d'exclosos, de pobres, de homeless, de la gent més tirada, la gent que no pot ja, diguem-ne, dir fava, la que està pitjor de tot. No, tota la societat està sent afectada per aquest tema lligat a la desigualtat social. Les causes de tot això no són aleatòries, no és el destí diví, no és un tema de culpabilitat individual ser pobre, naturalment, sinó que les causes de tot això són socials i són polítiques, són profundament polítiques. Hi ha un combinat de factors socials i podem fer també una llista llarguíssima, perquè les persones no ens podem separar. Les persones estem en atur o en precarietat, o tenim o no tenim vivenda, o ens expulsen de la vivenda, o tenim o vivim o malvivim en una vivenda de mala qualitat, amb uns salaris molt baixos, amb retallades socials, amb retallades en educació, que és l'excusa per la privatització, naturalment, amb manca de serveis als barris. I, per tant, tota aquesta àmplia combinació tòxica d'efectes socials té una repercussió a la salut, a la qualitat de vida, com deia, a la desesperació, a la por que tenen moltes i moltes persones. Però, clar, hi ha pobresa, hi ha pobres, perquè hi ha rics, si no, no s'entén res. Quan parlem de pobresa hem de parlar immediatament de riquesa, de l'enorme riquesa que acumulen les classes més altes i les classes més benestants, el sector bancari i tots els grups més benestants de la societat. És una riquesa, per tant, que està molt mal distribuïda i, per tant, com deia, hem de parlar de desigualtat social. Com molt bé deia el Carles, estem davant de tot un missatge, que és un missatge biomèdic que intenta culpabilitzar les persones que tenen situacions de pobresa o situacions de mala salut. I tot aquest engany i tot aquest invent de la genètica i dels estils de vida, dels mal anomenats estils de vida, serveix
no per altra cosa, sinó per culpabilitzar la víctima. Les víctimes són les culpables, no solament són víctimes, sinó a més són culpabilitzades perquè no fan exercici, perquè no es cuiden prou, perquè no s'alimenten bé i no sé quantes coses més. Quan les raons de fons són precisament les causes socials que estan darrere de que la gent no es pugui alimentar bé o no pugui fer exercici. Posem un exemple. Imaginem una persona, una dona, que sé jo, que té 3 o 4 nanos, que està precària, que està en una situació molt malalta, en una situació en un barri degradat, sense vivenda. No li demanarem que s'aixequi a les 4 del matí a fer exercici físic, no? És que és com ridícul. Doncs això és el que sembla que sigui el missatge que se'ns està donant. La persona que ho faci, doncs mira, serà una entre un milió, serà una heroïna, no? La gent no tria ser pobra, la gent no tria perdre la vivenda, la gent no tria no poder alimentar bé els fills, la gent no tria no tenir serveis sanitaris adients. La pobresa és filla de la injustícia i la injustícia és filla de la manca de polítiques socials i, naturalment, del poder de classe que origina les polítiques que es fan. Per tant, cal entendre això, si no, no s'entén res. Bueno, i davant de tot això, què hem de fer? Doncs el que hem de fer és, com estem fent, indignar-nos, rebel·lar-nos, organitzar-nos i lluitar, perquè no es tracta, això no se solucionarà ni amb maratons de caritat, ni amb maratons de beneficència, ni amb voluntaris, etc, etc, per molt bona voluntat que tinguin algunes persones, i moltes altres evidentment no la tenen, sinó que simplement és una façana per cobrir-se la cara. Això ho hem de solucionar tallant radicalment les situacions d'austeritat, les retallades, les reformes laborals absolutament regressiva que s'acaba d'aprovar, els temes de manca d'inversió pública, de manca d'inversió social, com molt bé ha explicat el Carles. Tenim un nivell de riquesa en el qual la inversió social és molt inferior al nostre nivell de riquesa, no? La inversió social, la inversió en educació, la inversió en sanitat, etc. No és un problema de que no hi hagi diners, és el problema de que els diners els tenen una sèrie de persones, una sèrie d'entitats, una sèrie de bancs, una sèrie del poder financer, etc., que acumulen tota aquesta riquesa i, evidentment, d'aquesta manera no es pot repartir. I, naturalment, això requereix, inevitablement, una política fiscal progressiva i molt més justa de la que tenim. Tot això, l'única manera que es pot solucionar, evidentment, com s'ha solucionat al llarg de la història, és amb lluita i amb lluites socials. No hi ha altre camí. Per tant, per acabar amb la pobresa i per acabar amb la desigualtat, el que hem de fer és tenir el màxim poder possible que puguem aplicar amb això, que no és altra cosa sinó una lluita, diguem-ne, que té a veure amb les classes socials. Com deia un geògraf marxista en una publicació recent, si això sembla una lluita de classes i ho veiem com una lluita de classes, aleshores li hem d'anomenar lluita de classes i hem de tornar a posar en peu la lluita de classes. Gràcies. Primer de tot, és aclarir una cosa. La llei que ha aprovat el PP no afecta només als emigrants. La llei, els emigrants és el que ens han posat davant, perquè sigui de passada, ja tothom està content, perquè com són els emigrants, però la llei del PP el que trenca és la cobertura universal del nostre sistema sanitari. I tindran dret a tenir assistència sanitària la gent que estigui cotitzant. Els que no estiguin cotitzant més grans de 26 anys no tindran dret a assistència sanitària. O en tot cas, tindran que passar per la treballadora social perquè digui que són pobres i li donin una cartilla de beneficència. És a dir, estem canviant el nostre sistema sanitari passant d'una cobertura universal a una cobertura per cotització i deixant fora a molta gent, no només als emigrants que no tenen papers, que per tant no cotitzen, sinó a molt a la gent d'aquí que no estigui cotitzant i sigui més gran de 26 anys. I això és molt important. Per suposat, per suposat. El que dic és que no ens deixem enganyar com que només retiraran les cartilles als emigrants. Bueno, primer és això. Després, respecte a la teva pregunta, hi ha molts metges, i entre els que em trobo, i molts companys que han decidit que nosaltres atendrem a qualsevol persona. No és igual que tingui cartilla, que no tingui, que tingui targeta sanitària o que no la tingui. Però a mi em sembla que això no solventa el problema. Perquè primer, perquè arriben a mi l'han de deixar entrar, i
pot ser que de la porta no la deixen entrar, tot i que jo li dic a la gent de la meva porta que jo atendré a tothom, però pot ser que no la deixen entrar. I a més, el dissuasori ja és previ a l'entrada, perquè els immigrants d'antepapers ja saben i se les diu per activa i per passiva que, no, que les retiraran la targeta sanitària. O sigui que la dissuasió d'entrada és prèvia, perquè ja s'està dient a tot arreu que no tindran dret, i el mateix passarà amb la resta de persones que se les retiri la targeta. O sigui que la nostra postura, la postura de molts dels meus companys és aquesta, però això no arregla el problema, perquè què passarà quan jo li hagi de demanar una radiografia, o quan jo li hagi de fer una receta, o fer-li una analítica. O sigui, tota una sèrie de coses que no estan arreglades només en la nostra postura. Bueno, el que ha dit la Maria José té tota la raó. És absolutament essencial entendre que el canvi que s'intenta produir en aquests moments amb el sistema sanitari és absolutament radical. I a més ho han fet amb nocturnitat, a l'abusia, amb un decretazo d'aquests que fan els divendres, sense debat, sense cap mena de transparència, etc. No? El tema és molt clar, el tema és passar a un model, com s'ha dit, d'assegurances, un model de que qui pugui, un model dual o de tres, en el qual el qui tingui diners es pugui pagar un sistema d'atenció sanitària i pugui anar a un hospital, el que no tingui diners doncs es quedarà amb un sistema públic absolutament degradat. I ja se sap, per moltes experiències històriques, que a més quan la classe mitjana deixa, o diguem-ne se'n va, a una assegurança, tal com ha promogut explícitament el nostre conseller de Sanitat, Boi Ruiz, aconsellant que la gent es faci d'una assegurança privada, perquè això és un dret, ho he dit així, doncs que és absolutament un altre d'aquests escàndols que hauria d'haver dimitit fa molt de temps. És absolutament escandalós que una persona que està en el sistema públic digui coses d'aquest estil. Doncs el que passa és que tot el procés de privatització que des dels anys 80 i 90 que s'ha anat produint tant amb l'educació com la sanitat, però que en aquells moments era un procés de gota a gota, era un procés de gota a gota perquè el sistema social no estava madur, quan ha arribat aquesta situació de crisi s'ha arribat a una situació de xoc, i en el qual el que s'intenta fer és això, és a dir, produir por a la gent, produir una situació d'impotència, no podem fer, i per tant els canvis ens intenten imposar d'aquesta manera, no? Però la situació és absolutament gravíssima, tot i que l'atenció sanitària, com hem intentat també dir, no sigui el factor més important per a la salut de la població, perquè el factor més important, com estem dient, són els determinants socials, la vivenda o la manca de vivenda, el treball i tantes altres coses. Però evidentment quan un està malalt necessita una atenció sanitària i uns serveis sociosanitaris, per descomptat, no? I en aquest sentit la lluita social per aconseguir un sistema públic i amb cobertura quasi universal, perquè no anem a assolir del tot una cobertura universal del tot, doncs ha sigut una lluita molt i molt important, no? I només per comentar molt breument el primer comentari que s'ha fet del company, jo estic totalment d'acord amb el tema del respecte a les altres cultures, és un tema molt, molt, molt clar, i tota la imposició dels antropòlegs, dels imperialismes diversos i tot el que, diguem-ne, està recollit en processos històrics a Llatinoamèrica o tantes parts del món és molt clar. Però això no ens fa de fer oblidar la solidaritat internacional, no solament des d'un punt de vista nacional, sinó internacional, perquè m'imagino que a qualsevol part del món necessiten aigua neta i necessiten clavegueram i necessiten el tema, diguem-ne, d'acord, llegir pot ser una opció individual, però no estem parlant d'opcions solament individuals, estem parlant d'opcions col·lectives. Per tant, l'opció, evidentment, amb la seva llengua i amb les seves cultures i amb les seves característiques, no es tracta d'imposar-ho, però penso que una cosa és respectar i l'altra mantenir els temes de solidaritat internacional, que a més hem de permetre doncs oferir també serveis i aprendre de les altres cultures com les altres cultures poden aprendre de la nostra, no? Moltes gràcies. Només volia afegir que el Karl Marx va dir que la lluita de classes és el motor de la història, i de fet hi ha molta variabilitat cultural en aquest món, però allà on hi ha capitalisme, feudalisme, esclavitud, sistema capitalisme d'estat com el soviètic, hi ha classes socials a tot arreu, parlin la llengua que parlin o la cultura que sigui.
La desigualtat a Suècia es va moderar amb una aliança de classes treballadores industrials amb petits propietaris agrícoles a mitjans del segle passat i als anys 70 entre els treballadors industrials i una nova classe mitja. Ara, en el 2000, a Venezuela hi ha hagut una aliança de classes també entre els pobres de classe treballadora urbana, sobretot, i les classes mitges urbanes, en el moviment bolivarià. A Bolívia ha estat un moviment, sobretot, de camperols, indis. És a dir, les aliances de classe es fan a tot arreu, i en això tenim una universalitat que també ve donada per la universalitat dels sistemes d'explotació, i hem de ser solidaris amb això, no creure que no ens podem comparar els uns als altres, perquè tenim molt en comú. Això és un punt. I l'altre és que s'ha d'apoyar les lluites antineoliberals i les lluites dels altres països antiimperialistes a qualsevol moment. No solament es pot esperar en el moment en què a nosaltres tenim dificultats per mantenir la nostra posició de classe o social, no? Perquè nosaltres ens beneficiem indirectament. De alguna manera nosotros nos beneficiamos también durante las décadas anteriores de BBVA, de Santander, de Telefónica y de lo que hacen en Latinoamérica. En este sentido tenemos que tener solidaridad con los pueblos que luchan en contra del neoliberalismo durante todas las décadas y siempre, no solamente cuando a nosotros nos toca pagar el pato, ¿no? Gracias. Hola Carles, hola Joan. Jo em dic Cinta, sóc una jove de 25 anys i bueno, a mi no em deixen ni estudiar ni em deixen treballar i estic d'acord amb el que dieu, que estem en una lluita de classes, però la meva preocupació i la meva por no és que com ho fem nosaltres quan la classe de dalt és qui tenen els exèrcits, la força, la repressió, o sigui, com ho fem nosaltres per canviar tot això? Només sentant-nos a les places, parlant, debatint, com ho fem? O sigui, perquè està molt bé tot això i a mi la veritat és que m'agrada molt i ho trobo molt maco que tothom ens unim i parlem i debatim, però a la que ens vulguin fotre fora, vindran i ens fotran fora. O sigui, com ho fem? O sigui, com ho fem? Bueno, no sé si algú volia parlar. Bueno, no hi ha una solució, una recepta màgica, evidentment, però d'entrada jo diria el següent. Diria, les lluites es fan perquè són justes i perquè s'han de fer, independentment del resultat. Si un és explotat, si un, diguem-ne, està esclavitzat, escolta, una té que intentar treure's de sobre col·lectivament, no individualment, això, diguem-ne. I per tant, això és el primer missatge des del meu punt de vista. Les lluites es fan per justícia. La segona qüestió és el tema de l'impacte. És veritat que les accions polítiques que es fan és molt difícil valorar l'impacte, però la història també ens diu que les lluites normalment són llargues. Si un repassa qualsevol lluita d'alliberament dels drets civils, de les lluites de les dones, o sigui, qualsevol lluita normalment dura anys. No és una cosa que puguem resoldre en unes setmanes o uns pocs mesos. És quasi impossible. I més amb la situació d'antagonisme de poder de classes que estem vivint ara. Per tant, són coses que hem de tenir present, són lluites de resistència, són lluites cròniques, són lluites en les quals s'ha de fer molt per no perdre la força i els ànims i l'energia i la capacitat. Per tant, aquesta és una altra cosa. D'altra banda, tampoc moltes vegades sabem l'impacte de les lluites, perquè un es manifesta, jo escolto moltes vegades, mira, ens hem manifestat i no ha passat res. Bueno, és que seria un miracle que un es manifesta i passa alguna cosa. Les coses no funcionen així. Un es manifesta i el poder i els poderosos saben, no ho dubteu, saben quan es manifesta. Si es manifesten 300.000 persones, saben perfectament, diran públicament, no, això no és important, no ho minimitzaran. No és veritat, els hi preocupa. Altra cosa és que si la força no és suficient, doncs bueno, les coses no canviaran d'un dia per l'altre, evidentment, no? D'altra banda, els processos tampoc necessàriament són lineals. Un està acostumat a pensar, bueno, poquet a poquet, poquet a poquet. No, hi ha moments que són de trencada i l'acumulació de forces que es produeix en un moment donat, quan és prou, és com la gota que rebasa el vas.
En un moment donat les coses es disparen, s'acceleren, com ha passat als països àrabs o a tants altres llocs i processos històrics. I en aquest sentit sempre això és un motiu d'esperança. L'impacte mai el podem saber. Jo sempre poso un exemple molt casolà, molt quotidià, que jo crec que és molt útil. I és l'impacte que ha tingut, per exemple, algun professor fa 20 anys, 10 anys, 5 anys, jo què sé, sobre nosaltres, perquè va dir no sé què que ens va impressionar. I 20 anys després, un encara se'n recorda. I aquella persona, quan va dir allò, no era conscient de que, mira, 20 anys després encara me'n recordo d'aquella història, no? Bueno, això és a nivell personal, però a nivell col·lectiu és el mateix. L'impacte no es pot saber. L'impacte és una acumulació de forces que en un moment donat es dispara, com dic, no? I per acabar, l'última reflexió és que com fer-los mal, evidentment, ens hem de dotar de molta més estratègia. Molta més estratègia per fer mal allà on fa mal. I fer mal on fa mal, per mi, és tocar la butxaca. Per descomptat, tocar la butxaca dels poderosos, aquí és on els hi faig molt de mal, tocar la butxaca directament o tocar la imatge, perquè la imatge, i si ho estem veient aquí, la imatge els hi preocupa molt. Estem en un món molt mediàtic i qualsevol cosa que lligui a la imatge ho cuiden moltíssim. I en aquest sentit són coses que hem de ser molt, molt vius, molt astuts, per tal d'identificar quins llocs i en quins moments i de quines maneres podem fer més, diguem-ne, acumulació de forces i alhora, diguem-ne, fer accions que ens vagin cada vegada agafant més, més força. Acabo amb una última reflexió, ara sí, que deia el Josep Fontana, un historiador ja gran, que amb el seu últim llibre, que a mi em sembla molt, molt oportuna. Ell, reflexionant sobre els processos històrics, diu que molts dels processos s'han produït perquè hi havia por, quan hi havia por a la classe dominant. I solament d'aquesta manera, quan nosaltres ens traiem la por, que és un dels emblemes i eslògans que es repeteix contínuament, no tenim por, però necessitem que ells tinguin por. I que ells tinguin por vol dir no necessàriament amb violència, però vol dir en moltes maneres que toquin la butxaca, que toquis la imatge o el que sigui. Clar, no és fàcil, no estic dient que sigui senzill ni que jo tingui ara la recepta automàtica, són coses a discutir i a pensar, però són processos que es poden durar. Només voldria afegir que es poden utilitzar mitjançants dels canals oberts de la democràcia liberal i aleshores altres que són com les manifestacions, les vagues generals, hi ha molts mecanismes. Jo no deixaria d'utilitzar el vot. Mireu, per exemple, el que ha passat a Egipte. No? Un pot considerar, si, com deia el Joan, que és una qüestió que no és linear. De fet, hi ha una democràcia, ara sembla que han votat una mica la continuïtat, però en una de les grans ciutats hi ha una força alternativa, que ha estat el segon. Des del punt de vista de moral individual, el que està clar és que si un no fa res, un està segur que res canvia. L'únic que es pot fer és fer actuar segons un creu que s'ha de fer i aleshores esperar el millor i fer-ho d'una forma estratègica, evidentment. I com a exemple del que es pot fer en les situacions en les que sembla que un té tot en contra, n'hi ha moltíssimes, però una molt clara va ser el canvi als anys 30, als Estats Units, el segle passat, on es va aconseguir el dret a sindicar-se i la seguretat social, durant el període Roosevelt. Una persona li va demanar a una dona per què no crea un sistema de salut, i ell va dir: vostè m'ho ha de fer. És a dir, la quantitat d'organitzacions, partits socialistes, comunistes, l'organització dels negres, van paralitzar el país, bàsicament. I això, com deia el Joan, va crear una por a la classe dirigent que va treure els diners, tot i que la depressió era molt més gran que la que tenen ara, no? En una situació en la que semblava que no hi havia diners, els van trobar, evidentment. I això va ser precisament per la capacitat organitzativa de totes les persones en aquell moment als Estats Units. És a dir, ara estem fins i tot en una situació més avantajosa que la de fa 100 anys quasi a la Gran Depressió. És a dir, no hi ha límit al que es pot obtenir. Sí, jo, a part del que he dit, que em sembla important, n'hi ha una cosa, no? I avui és un dia com és aquest que munten una marató de la pobresa,
Com diuen ells. I munta la marató de quina forma, no? ¿Quiénes son los que intervienen en la maratón? Los bancos. ¿Quiénes son los que intervienen en la maratón? Los políticos. Periodistas, cantantes de moda, cantantes que diuen que son muy pobres, muy de esquerras. El Barça también, el altra. ¿Quién monta la maratón? La montan el poderoso, la montan ellos. Això, a ver, quan en un món com el que tenim, cada dia s'està morint 10.000 persones cada dia, 10.000 persones s'està morint cada dia, cada dia guanyen les empreses embotelladores d'aigua, cada dia guanyen 1.000 milions d'euros, i clar, és com aquí, si diem en Catalunya, totes les empreses embotelladores que teníem estan en mans dels francesos, però clar, aquest és un tema que ahir lo tenim, no? És un tema que diem, a veure, com és possible que en nom de la pobresa, que aquí, successivament, no és tant com pensen, no és tant com enganyen, no és tant com estan dient al govern, no és tant, i sabeu per què? Per aquí no estem com en aquests temes que quan vas a un poble sud-americà o quan vas a un poble bolivià, un poble que no té ni aigua, no tenen ni llum, no tenen ni res, però aquí de pobresa, és la que ells volen mentalitzar-nos. Ells volen mentalitzar-nos d'una forma, i els polítics, i els que esteu en partits polítics, también trabajó en la mateixa dirección. También trabajó en la mateixa dirección. Los que estén los partidos políticos, también trabajó en la mateixa dirección. De que estén en un momento, de que eso es lo altra, de que estén en una crisis, estén en una recesión, porque ahora la palabra ya son diferentes. Ya no digo en crisis, ahora digo en recesión, estén en un momento delicado, estén en un momento, claro que estén en un momento delicado. I de crisi, com diuen els polítics, perquè dels polítics jo no em fio, de cap dels polítics jo no em fio, de cap, perquè Catalunya, com diuen, oi, és que jo soc catalanista, jo també, però més catalanista, no crec en el neofeudalisme de Catalunya, perquè Catalunya, encara que diguin que és nacionalista, i encara que vulguin vendre un avió, és mentira. Ni la Generalitat de Catalunya, ni ningú polític, s'estan enganyant. Catalunya és un estat no feudalista, com ho feia 300 anys, con la casa de los húngaros, con la casa austria-húngara, con los burguesías de Catalunya. No és un estat com els volen vendre, no és un estat com els volen dir, no. És que anem a Madrid a què? A les migajas. Nosaltres no volem les migajas. Catalunya, Espanya i el món volem alguna cosa indiferent. Un altre món és diferent. I un altre món hem de lluitar per aconseguir-lo. Que no venguin la moto en el nom de Catalunya. Que no és aquesta Catalunya, companyes i companys. I després tots a la plaça Catalunya. Perquè avui fa un any que Empresa Catalunya no van estomacar, i un any que estan dient des dels drets humans, estan dient des de tot el món, que això va ser una salvajada, el que van fer els Mossos d'Esquadra, el que van fer Interior, el que va fer la policia contra nosaltres, i estan condenats, i estaran condenats de por vida contra el poble. ¡Visca el 15M! Bé, hi ha una cosa que està molt clara. Fins que no acabem amb institucions genocides com l'FMI,
Perquè tot això que està passant, això ja va passar a l'època dels 70 als Estats Units. Això ho va fer Nixon, degradar la sanitat pública perquè els bancs, a través de les seves mútues, facin el negoci amb nosaltres. Això és la història que se repite. Quan una senyora com la senyora Christine Lagarde va dir que l'augment d'esperança de vida posava en risc l'estabilitat econòmica i que donava com a recepta que els nostres pisos tornessin una altra vegada, acabada la hipoteca, al puto banco, perquè ens diera una pensió i ens podíem mantenir, o sigui, estem parlant de que això és latent esclavisme. Tot això està molt ben fet, perquè quan tu privatitzes l'educació, qualsevol estudiant es trobarà el que està passant als estudiants dels Estats Units, que surten ja amb una hipoteca de 50-60 mil dòlars i tenen un esclau perfecte perquè puguin anar a treballar per 4 dòlars a les seves putes empreses. És una estratègia i està molt ben fet per la puta élite aquesta, perquè parlo així de malament perquè és que jo amb un genocida no el tinc a respectar. I no, i és així. No puc tenir cap respecte per aquest tipus de persones. Jo, a les prostitutes sí, però bueno, no tenen culpa d'aquesta gent, sí que és veritat. I bé, que m'havia anat de tot. Després hem de desmuntar els mitjans de comunicació. Hem de demostrar-li a la gent com cada mitjà de comunicació pertanyen a un grup financer. I jo tinc una estratègia que jo faig molt. Truco a totes les tertúlies i llavors, quan estan en la tertúlia de que si creixement, que si... com es diu això? Austeritat, que és una altra mentida, perquè en un planeta de recursos finits no es pot créixer eternament. Això és la gran mentida que n'hi ha. I això de fer-nos creure que estarem sempre consumint i no fer-li veure a les persones que el nostre gran consum és a costa de condemnar la misèria amb altres pobles, que sembla que ens hem donat compte ara perquè no, per què? Perquè no consumim com consumíem abans. Però quanta gent està morint-se per donar-se d'hostes per poder agafar un plat d'arròs de la ONU. Quanta gent està passant això al món? I nosaltres ens queixem de la nostra misèria. La nostra misèria ha sigut la nostra opulència que he tingut i ens han educat en això. Però no és una crisi, és una crisi humana, és una crisi ètica i de valors. I després, el que jo volia fer és l'educació. Una educació ha de ser per formar persones al servei de la humanitat i no imbècils al servei del capital. Quan un... És que és això. Anem a veure. De què serveix que un metge o un investigador pugui treure una vacuna que salvi milions de vides si arriba una puta empresa, privatitza aquella patent i es condemna a mort igualment per beneficis? No serveix. De què serveix que una persona pugui treure una energia que sigui infinita i neta quan vindrà el senyor lobby energètic d'Endesa, Fecha, digueu-li com vulgueu, i dirà que no els interessa perquè se'ls ha acabat el cuento. És això, és tot una puta estafa. És un sistema que s'ha muntat entre quatre per viure sempre de tot. I ho fem. I això ho tenim clar. Això ha de ser una revolta humana. Ha de ser una revolta de dir un món on les persones no siguem iguals, on la llibertat no existeixi, no vull viure en aquest món. Bueno, jo per al·lusions a lo que hem dit abans, que el tema del clavegram, per exemple, jo he estat a pobles, com per exemple el Siso de Jaca, que està ocupat, i no tenen clavegram, o sigui, la mierda la tiran para los huertos para abonar, mean en la montaña y limpian y lo tira, y luego el agua se lo usan para regar, o sea, no son necesarios el alcantarillado. El alcantarillado es necesario en la ciudad, que acumula una cantidad de gente impresionante. O sea, hay que saber, bueno, eso, respetar cada estructura que haya. Y luego, respecto a lo que ha dicho, no sé cómo se llama, ¿Sita? Bueno, pero eso lo tiene que decidir cada cual. Si aquí en Barcelona no es... Bueno, eso. Y después lo que ha dicho ella, Cinta. ¿Cómo hacer una respuesta contundente? O sea, hace falta una estructura más fuerte de la sociedad, de la población, vaya. O sea, despiden a uno, huelga, o sea, y punto. Y lo del 29M, que pase más días. Y una semana si hace falta.
lo que no puede ser es que haya gente haciendo huelga con una estrategia de lucha determinada y la gente, ay, esa no. Oye, que cada cual elija las formas de lucha que quiera. Porque yo, hay formas de lucha que no las comparto y las respeto y ya está. Yo hago las mías y ellos hacen las suyas. Y tenemos que aprender, primero aprender a respetarnos nuestras luchas. Las se definan como se definan. Y segundo, responder todos a una. Porque si no, se ríen de nosotros, vamos. Es como el cuento de los dos hacendados, que os recomiendo que lo leáis. Buscadlo por Google porque neta. Sí, sí. El Daniel us explica els signes. I els propers, sisplau, molt curts, jo els dic. Muy bien. Muy mal. Cállense. I no se sent? Esto es oe, oe, oe. No ho veig clar. Ja. Llenguatge no apropiat. Sí, us deixo dir alguna cosa tots. I no t'enrotllis, per exemple, això, vale? Bueno, sí. Podeu anar acostant-vos als que teníeu torn de paraula, sisplau, intentar ser ràpid. ¿Qué coño estáis protegiendo ahí? ¿Qué estáis protegiendo ahí? ¿Qué protegéis? ¿Qué protegéis ahí? Si son los corruptos todos ladrones, dinero corrupto manchado de sangre. Bueno, quería decir con esto que el mundo no lo hacen ni los mercados ni la política. El mundo lo hacen las personas, los seres humanos. Así que esa es la respuesta contundente, que si queremos un mundo nuevo, lo vamos a construir aquí y ahora. Y no va a ser votando. No sé qué más iba a decir. Vale, gracias. Bueno. Vale, bueno, yo seré bastante más breu que... Només volia, en part, contestar el que ha dit la Cinta. Sí? Vale. Que, bueno, que has dit això de que quan vulguin poden venir i fer-nos fora de les places. Bueno, fins a cert punt. Jo només vull recordar que tothom està dient avui fa un any ens van apallissar. Sí, però avui fa un any ens van apallissar i ells van marxar corrents contra la gent de tota la terra. Vull dir, no oblidem això. Ja està. Ja us heu parlat de la política fiscal que... Com collons ho fem, no? Però com ho fem per atacar aquesta política fiscal, per destruir els mecanismes de valoració, els paraïsos fiscals, parlen lleugerament uns dies de la transacció financera, de regular una mica els paraïsos fiscals, però és que... que hem de fer política, ja la fem aquí a la plaça, hem de construir uns representants. A nivell generacional arribarem a alguns de nosaltres a alguns puestos de poder d'organismes ja creats amb bones intencions que avui en dia estan apoderats per aquests capitalistes que ens tenen en aquesta situació. Els organismes internacionals, globals, ja estan creats, ens comuniquem avui en dia a nivell global, tots plegats. Tot està creat, el que passa és que no està apoderat, que hem d'entrar a la força amb pacifisme. També les paraules són molt importants i com diem les coses són molt importants i anomenar lluita denota unes... Cadascú té una percepció al cervell del que vol dir aquesta paraula, no? I a mi em recorda que estem retrocedint molts anys tots els pensaments sociològics que hi ha i els... i les corrents polítiques fa 200 anys que estan creades des de la revolta francesa i estem en el 2012 i sembla que estem a la prehistòria de la humanitat i efectivament ho estem, és a dir, donem un pas ben fort però com a humanitat i empoderem-nos
dels paraïsos fiscals, de tot, no sé quin és el mecanisme, també és una pregunta, eh? Han sortit moltes coses, no és idea d'intentar contestar o comentar, vaja, algunes, totes les coses, necessitaríem temps. Potser dir-ne dos o tres. Està clar que necessitem millorar o augmentar la consciència i la formació en alguns temes, i això que s'extengui tant com es pugui. Necessitem organitzar-nos millor i necessitem fer unes lluites, diguem-ne, més potents, més a llarga durada i que siguin més efectives. I tot això és un procés. I tot això, inevitablement, és discutir les coses i intentar arribar i pensar les maneres més adients de fer-ho, no? Clar, s'ha comentat, històricament, a mi em sembla que el moviment 15M és un moviment molt important. Té una transcendència històrica i social enorme. El tema, de totes maneres, és que els grans canvis socials, i això lliga amb la pregunta que també es feia, històricament sempre, com comentava el Carles, es donen per aliances de classes, aliances de grups socials. És molt difícil que un grup aïllat, a menys que faci com a mínim aliances puntuals i estratègiques per tal de canviar les coses, pugui canviar les coses. I ara en aquests moments hem de pensar també en això, jo crec, pensant quines aliances i quin tipus d'accions es poden fer, no per vendre's, no per canviar, sinó simplement per ser més efectius. Com es fa això? Pues l'única cosa és que se m'acut és mitjançant debat, mitjançant tallers, mitjançant petits grups que després es puguin socialitzar en termes més grans, i aquesta és la manera, em sembla, que una de les maneres per poder avançar. Necessitem educació, però també necessitem més discussió i educació política, perquè quan parlem d'educació no és ben bé el tema, no? I després un breu comentari sobre el tema dels medis de comunicació, que no és l'únic, però és un tema essencial. El tema dels medis de comunicació és un tema tan essencial que els think tanks conservadors fa 20 o 30 anys que ho han tingut molt clar, amb el tema de com expandir les seves xarxes, com expandir el llenguatge, com contractar psicòlegs, com contractar lingüistes. O sigui, ells tenen molt clar la importància d'això que estem dient, les paraules, els medis i totes aquestes coses. Els polítics són mestres de com utilitzar les paraules. En un moment donat, una per aquí, una per allà, i els documents també ho reflexen perfectament. Clar, aquí necessitem moltes coses. Una cosa que a mi se m'acut, almenys fent un paral·lelisme amb el que passava al segle XIX, quan la classe obrera era analfabeta i no sabia llegir ni escriure, i llegir i escriure és un instrument molt important per aprendre i per transmetre informació, no l'únic, però és molt important, doncs avui dia necessitaríem segurament tallers per llegir el telediari, perquè una gran part de la població és analfabeta totalment quan hi ha 18-19 milions de persones cada nit a les 9 de la nit, o sigui ara, veient la televisió i és analfabeta, no pot desxifrar el que li estan dient amb tot el diguem-ne, les notícies aquestes de 20, de 40 segons. Jo crec que fer tallers per aprendre a llegir el telediari, a mi em sembla una analogia de la que podríem fer al segle XIX, o la que es feia al segle XIX per aprendre i escriure. I l'última cosa, de totes maneres, és que la gent jove, teniu els medis, les xarxes, però penseu que la gent que té més de 50 anys no utilitza les xarxes. I aquesta gent vota, naturalment, i el vot és encara, avui dia, la legitimitat democràtica, ja entenem que és un escàndol i que la democràcia pel vot i tot el que els enganys que hi ha darrere, està clar que això és així, però com arribem a aquesta gent de 50, de 60 anys, que cada dia són bombardejades per la televisió, per la ràdio, que són una, diguem-ne, que creen opinió? Jo crec que necessitem també pensar aquestes coses, no estic oferint cap solució, estic dient que totes aquestes coses s'han de pensar, i necessitem fer tallers, grups especialitzats, diguem-ne, que debateixin el temps necessari i que després això es pugui ampliar en unes, diguem-ne, comunitats molt més grans per veure quines són les estratègies més adients, no?